Després d'11 mesos d'espera, el carrer d'Antoni Capmany, al barri de Sants, s'ha convertit en una zona de passeig i de gaudi pels vianants. Aquest espai de 700 metres de llarg que ha tocat les vies del tren s'ha remodelat d'acord a un consens amb veïns i entitats. Jo crec que es convertirà en un referent per la nostra ciutat, com una obra difícil, complicada, de fer entrar unes vies del tren de l'AVE en una ciutat fent un calaix, doncs com es fa que això es converteixi en un espai públic amable i que el puguin disfrutar tots els veïns. Jo crec que serà un espai realment extraordinari i la gent en parlarà. Aquesta primera fase de les obres ha permès ampliar l'espai de les voreres, canviar el terra, col·locar nou mobiliari urbà i donar protagonisme a les zones verdes. A més, s'han arreglat els passos inferiors del carrer Riera de Tena i de la Rambla de Badal. S'han construït rampes i s'han implantat ascensors que donaran accés a la coberta que actualment s'està urbanitzant per convertir-la en un passeig enjardinat. És la segona fase de les obres que tindrà una durada de 23 mesos. Mentrestant, ha començat el procés participatiu per definir l'últim tram de les obres que arranjarà l'altra banda de les vies.